Bon dia de nou. Reprenem la sessió ara amb una taula rodona. Primer, agrair als que han organitzat la jornada dels dos dies perquè és un plaer per veure l'evolució de tot això. Ara veurem moltes més coses, però bueno, està molt bé. Llavors, la taula rodona es tracta de fer una visió cap al passat i una visió cap al futur. I per tant, què millor que veure el passat que amb els que han participat. Ara veurem coses. Ara veurem coses. Llavors, abans de començar jo, el que voldria és que vosaltres mateixos us presentéssiu, sobretot explicant quina vinculació heu tingut en la comissió, durant quin període, i una mica com m'heu impactat amb la comissió, i després jo ja entraré. Però una mica, si us voleu començar a presentar, començant per al Pepe, potser. Bueno, bon dia. Jo sóc José Luis Ruiz de la Torre. Sóc assessor en benestar animal del Servei de Granges i Camps Experimentals, servei que està al costat de la Facultat Veterinària. I som, bueno, els que es coneixen ja, tenim animals, sobretot animals grans, animals de granja, i fem tota l'experimentació que es fa amb aquestes espècies. Jo fa, no sé si me'n recordo, Núria, quan 15 anys, 18 anys que estic al comitè, la veritat és que no recordo, 2007 o abans. 6, segona diapositiva. I això, fer com a assessor, hem passat per totes les fases que ha explicat el José Luis abans, i valorant molts procediments, corregir una miqueta el que deia el José Luis abans, que no tot el que sortia al final eren procediments, eren projectes, i els projectes tenen molts procediments, i en veritat el número, la feina que fem és molta, i bueno, això, doncs, una mica formant part d'aquest equip tan xulo que hem fet sempre, que la veritat és que és molt d'agrair. Res més. Següent, comencem per aquí, sí. Bon dia, jo sóc l'Ainhoa Fletxa, sóc professora de Sociologia, del Departament de Sociologia, i vaig entrar al comitè a proposta de José Luis fa uns 3 anys, després d'haver-me, diguéssim, tingut un enfrontament per un projecte de la comissió que em va fer aprendre moltíssim d'ètica procedimental per la força, amb un projecte H2020 que dirigia i en el qual el José Luis ens va ajudar molt, i a partir d'aquí, doncs, bueno, em vaig incorporar i revisem una mica projectes d'humanitats i ciències socials, i ajudem una mica també els investigadors, perquè nosaltres som una mica nouvinguts amb això, no? Les nostres disciplines, a poder acomplir amb tots aquests requeriments. Bé, bon dia a tots. Jo sóc Josep Santaló, catedràtic de Biologia Cel·lular, i vaig aterrar en el Comitè d'Ètica i Experimentació Animal, que aleshores es deia, i després humana. Jo crec que devia ser cap al precàmbric. No recordo l'any. Jo no sé, devia ser poc després de la seva creació. Vaig estar primer un temps efímerament i després hi vaig tornar quan vaig deixar de ser vicerrector d'investigació, i després vaig ser president durant fotimer d'anys, fins que vaig trobar una ànima caritativa, anava a dir un panoli, però no ho diré, que va acceptar el càrrec de president, amb la qual cosa li vaig poder passar els papers, diguem-ho així, i aleshores durant uns quants anys també m'hi vaig acabar de quedar, fins que vaig trobar una altra ànima caritativa, la Marta Martín, tampoc no diré un altre panoli, que em va substituir del tot, de manera que ara ja fa uns quants anys que no estic en el comitè. I feia, doncs, això de president, i feia d'assessor, i feia, pues, el mateix que fa ara el José Luis, que és ser l'hombre orquestra i fer-ho també com un pot, sense desafinar massa. I un cop això ho has aconseguit, diguem-ho així, és que ja et pengen alguna medalla i estàs encantat de la vida. He de dir que jo crec que hauríem de fer el conveni de no dir que tot és tan meravellós, perquè si no encara ens faran pagar per ser membres del comitè. Per tant, molt de compte, perquè bueno, les estones fatals que passem també s'han de tenir en compte. Res més. Molt bé, següent.
Pues buenos días, yo soy Vicente Martínez, soy profesor de la casa, de la universidad. Dentro del comité de ética, pues yo entré en él, creo que en el año 2017, según la diapositiva que antes nos ha enseñado José Luis. En aquel momento, fundamentalmente en la parte de animal, luego también me vinculé a la parte de humana, y con el cambio ahora a CEREC, pues participo en dos subcomités, por un lado el subcomité de animal, por otro lado el subcomité de humana en ciencias de la salud. Y en cuanto tú, Iván también nos decía, ¿qué es lo que habéis hecho en el comité? Pues no lo sé lo que he hecho, la verdad. Creo que básicamente lo que he hecho ha sido sobre todo aprender cosas. Tal vez puedo decir, en mi favor, que, o eso es lo que siempre me decía Josep, que soy el único del comité que, digamos, que tiene una formación como tal en bioética. Eso es tal vez lo único que aporto. Soc la Sònia D'Arbre, soc professora del Departament de Psicobiologia i Metodologia en Ciències de la Salut, un departament amb el nom curt. Jo vaig entrar a la Comissió d'Ètica l'any 2016, ho vaig mirar ahir, no me n'recordava de quin any era, però com que ens han xivat les preguntes que ens faran, doncs hem vingut informats, que quedi clar. Que quedi clar. Jo vaig entrar substituint la doctora Adriana Garau, que també era del Departament de Psicologia Bàsica, perquè en el reglament del comitè d'ètica, que ja era el CEEEAH, diguem-ho així, constava que hi havia d'haver-hi gent diversa. Eren membres nats tots els ABA, els assessors en benestar animal, i també hi havia d'haver-hi, doncs, hi havia d'haver-hi una persona de dret, un filòsof, hi havia d'haver-hi un psicòleg. I en aquest moment sí que és cert que quan jo ja vaig entrar ja funcionava com una mica separat el comitè animal, però els membres del comitè érem tots del comitè, diguem-ho així. Val? He mirat i he trobat que el meu nomenament era de desembre, però llavors m'ha fet recordar una cosa divertida que va passar, que jo vaig substituir l'Adriana a principi de l'any, però m'han tenit de prova, aviam què et passa. I no, esperem, és que hem de fer, ja el José Luis ja era el president, i ja, és que ui, la comissió del rectorat, oh, el seu espai i tal, i vaig estar allà de prova fins al desembre, però de prova, però pencant com una burra. I com que el que jo reconec també com a president, que en aquell moment que potser havíeu fet el relleu era el Josep, el Josep va tindre una cosa superxula i que li hem d'agrair, des de la meva perspectiva, que potser inspirant-se en el model d'assessor animal, vas crear l'assessor d'instal·lacions de cada unitat, val? Una mica també ja buscant aquesta especialització. I aleshores a mi em va tocar doncs, assessorar i continuava assessorant tot el que és psicologia i el que és educació. I vaig estar fins a ara al juliol, o sigui, ha fet un any que no he tingut que revisar procediments, que ara la vida, quan ets assessor, membre de la comissió, es pot dividir entre l'època que assessores coses o l'època que deixes d'assessorar, i doncs fa més un anyet i quelcom que no veig procediments. I no sé què he portat, suposo que una mica d'alegria i quatre crits, perquè m'agrada discutir i debatre, i també és ben cert que he après molt. I a part, ja està, de moment això. Molt bé, merci aquí. Bueno, una mica, aprofitant que estem en petit comitè, doncs bueno, podrem explicar coses que això que potser no sé si s'està gravant, però la primera pregunta que us faria a tots és, sabíeu què fèieu l'1 de gener del 95? Jo us dic que, per exemple, que feia l'Assumpció Malgosa, que era presentar el primer projecte a la segona reunió de la Comissió d'Ètica per avaluar-se, ¿vale? Que és de la doctora Malgosa, seria una joven PhD, i l'altra, el Toni estava fa un moment per aquí, el Toni Iberra, però l'altra era de la Pat Martínez. O sigui, el primer projecte que es va avaluar és de l'acte número 2. Ara buscaríeu actes de reunió, no les trobaríeu. En paper, aquí estan.
Josep Egozcue, Francesca Puigpelat, Jordi Cantó, Xavier Manteca i Virena Stolker, com a següent punt es planteja el nomenament dels càrrecs, bla, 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 i l'avaluació de dos projectes de recerca. Acte número 3. Hem dit que l'Autònoma va ser pionera en crear això. Se tiró a la piscina de tal manera que l'acte número 3, que és del 25 de gener, diu que es demana que aviam si pot incorporar-se al comitè algú que sàpiga de comissions ètiques. Que sàpiga? Doncs d'acord. Textual? Textual. I es convidarà el doctor Marc Brogi. Que el dia 25 de gener s'ha convidat el doctor Marc Brogi, al qual no va assistir. Por lo tanto, nos tiramos a la piscina. No havia agua. Què vam començar a fer? Bueno, què van començar a fer els de llavors? O sigui, tot això va començar per això, per el que s'ha dit, una voluntat de fer alguna cosa que encara no sabia com es podia fer perquè era totalment innovador. I es va començar, aquí hi ha gent que se'n recordarà, perquè la pàtria apareix en moltes actes, que era avaluant les pràctiques de recerca, sobretot començant per la Facultat de Veterinària, i projectes del FIS, com aquests que hem comentat. No? Però bàsicament és això, d'experimentació animal no es feia gaire cosa. Clar, no sabien d'on se metien, perquè comencen a arribar, primer, pocs, o sigui, les actes duraven una fulla, després tinc actes de 20 fulls, al principi eren d'una fulla. Comencen a dir, hòstia, és que la Comissió d'Ètica, el que ara s'ha parlat, avui no tenim recursos, no hi tenim. Per tant, l'any 96, no s'acordarà, però el desembre del 96 assisteix a la reunió la senyora Anabel Poveda de l'Oficina d'Investigació. Com a apoyo administrativo. Esto es lo que tenía, esto es lo que teníamos. Què comencem a fer? Pues comencem fent això. Comença a parlar-se. De tal manera que l'any comença a fer-se tota aquesta revisió dels procediments en pràctiques i sobretot de recerca humana, bastant light, però el desembre del 96 l'acte diu que haurem d'avisar els investigadors que si no fan cas no aprovarem els projectes. El 97, febrer del 97, no, el gener del 97, acte, l'Egozcue dice, no podem fer tota la feina que podem fer perquè no tenim temps. El febrer del 97 hi ha la primera denúncia d'una associació animalista que a estos de l'Autònoma, clar, perquè comences a parlar, pues, hi ha la primera denúncia d'una associació animalista de a veure què esteu fent. I és a l'abril del 97 que hi ha la primera reunió amb grups de recerca explicant que se va entrar a saco con eso, no? De dir, aviam, estem fent recerca amb animals, havia començat ja a dir pràctiques amb veterinària i altres facultats, tal i qual. El 27 de novembre del 97 ja la Comissió d'Ètica dice no puede más. El gener del 98 el doctor Gozco dimite i deciden, clar, llavors diu la Montse Ponsà, que era la vicerrectora, la que te precedió a ti, dice, hemos de encontrar a alguien que les pueda ayudar. Y entonces eso, deciden, troben una persona Panoli, que no tenia, bueno, que no tenia, havia treballat amb ratolins, amb rates, amb llagostes de camp, amb primats no humans i amb fetus humans de fins a 20 setmanes, i dicen, bueno, ¿y por qué no te metes ahí? I jo havia acabat el doctorat, i jo, va, pues nos metemos, ni idea. Comencem a... O sigui, la feinada va ser brutal, perquè va començar-se a avaluar, llavors ja les actes ja eren de 20, que m'utilitzes tiopental, quan ho de fer... Llavors és veritat que m'apunto al curs de la Patri, no? De Ciencias de Animal de Laboratorio, que me parece, aún no tengo el título, o sea, el título físico no lo tengo, però vaig fer el curs de Benestar Animal, de Ciencias de Animal de Laboratorio, i vam començar. Per tant, els començaments van ser difícils. Dreamweaver. Vam dir, hem de fer una... Penseu que quan vam fer la... Jo me'n recordo que vaig fer la pàgina web de la comissió i de l'oficina, que llavors es deia Oficina d'Investigació i Transferència de Tecnologia, més o menys, perquè hice un curs de Dreamweaver, que hacían por aquí, de va, punto. El de la UITT, la web, me'n recordo que ocupava 17 disquets de 3,5.
que era eso, cuando tenías que instalarlo tenías que ir metiendo disquets y venga, o sigui, era una altra, vam fer les primeres webs, vam fer la primera base de dades i bueno, es va avançar. I aquí és on una mica us he posat d'antecedentes, per això perquè els antecedents. Llavors, aquí ara ja necessito l'ajut dels que estan a la taula perquè una mica és veritat que sí, que més o menys els hi ha avançat, no totes les preguntes, alguna, alguna està avançada, però una mica la primera pregunta seria per al... Per exemple, amb aquest sentit, els principis van ser molt durs i, per tant, molt de la feina, i particularment jo el que feia era escribir-me con los investigadores, esto no lo puedes hacer, esto sí, tal, i per tant, la primera era també el Pepe, que llavors va ser també un dels primers assessors en benestar animal que es van incorporar dintre ja del servei. I per tant, la primera pregunta se la faria cap al Pepe, d'una mica com creu que tots aquests anys de comissió d'ètica, com ha canviat la cultura de la recerca en l'experimentació animal i humana? Tenint en compte això, que jo que havia treballat en tot allò, nosaltres feia el que ens explicaven. Coge la rata i la pones en éter. Cierras el... Vull dir, és la cultura que teníem, no? Només amb 30 anys. És veritat que amb 30 anys hem passat de papel a tenir les coses en el cloud que dentro de 30 anys no encontraríais la reunió d'avui, ja us ho dic. Però una mica com ha canviat la cultura respecte a la recerca i l'experimentació. Sí. Doncs això és veritat, el principi que recordo jo, la gent tenia uns coneixements molt bàsics de benestar. De fet, jo amb el Xavier Manteca, que també havia d'estar avui aquí, per cert, que no ha pogut venir, però vam començar a la Facultat Veterinària com amb el tema de benestar animal i fer classes de benestar animal, i el concepte de benestar animal no s'entenia ben bé i no s'aplicava per descomptat al tema de l'experimentació animal. I bueno, en tot el tema de la llei, en tota l'aplicació d'això, es va començar a sensibilitzar la gent, perquè al principi, per tenir consciència d'això, el que has d'aconseguir és que la gent sigui sensible en aquest tema, i veus doncs això, que gent a base de explicar, de comentar, de debatre els procediments, arriba un moment, sí, doncs que bueno, portem ja 20 anyets. Doncs que la gent ara és conscient que quan presenta un procediment ja ha de valorar una sèrie de coses, ha de decidir quants animals, ha de calcular els animals que fan falta, ha de refinar els procediments que fa, els processos que fa amb els animals, i tot ho té molt més en compte. No només per dir, no, jo vull buscar aconseguir això i fer això, passi el que passi, sinó que es plantegen tots els aspectes que fan falta decidir des del punt de vista del benestar dels animals. I això ha sigut tota una feina que s'ha fet des del comitè, per descomptat. Clar, això heu de posar-lo, si entre 30 anys enrere, tot aquest canvi cultural, que tenies que tocar el catedràtic de turno, que portava 40 anys publicant i fent, era, escolta, és que no tienes l'acreditació d'investigador, És que... O que tota una cosa que estava fent, llavors, si no, és que aquesta pràctica no és recomanada. Llavors, aquí vindria una mica la segona pregunta que se la faria cap a la Sònia, que és una mica, almenys, o sigui, ja que ella, ja, quan va entrar, ja llevamos un poco de carrerilla, però una mica, quines barreres creieu que veu trobar, i que segur que moltes encara deuen existir, de cara a implantar la tasca, que al final és un encàrrec que la universitat li fa al comitè. Ivan, abans de contestar-te, que tinc moltes ganes de fer-ho, perquè encara hi són aquestes barreres, jo penso que hi són, deixa'm que recuperi una imatge, perquè jo, és cert que vaig entrar al comitè d'ètica el 2016, però com usuària del comitè d'ètica des de sus inicios. I allò que dèiem del Word 5.1, els procediments es feien a partir d'una plantilla, que suposo que devíeu idear, amb el Word i el 5.1, i pujàvem aquí a entregar-ho en mano, i l'Ivan ho registrava, igual que registrava les nostres credencials. I jo et recordo... Que el meu encara el tens, veus? Jo li deia, Ivan, jo te l'he entregat, jo te l'he entregat. I em deia, no, si n'estic convençuda, Sònia. I el calaix obert i anar traient papers, anar traient papers. Tinc tots els procediments des del dia zero. No, jo aquesta imatge de... No, Sònia, sí, ho sé, però m'has de dir que sí o que no. Et recordo així, realment. Perquè em deies, no, i ho tenies al cap, tio. Deies, sí, me l'has entregat. Jo continuo pensant que... Potser perquè
Diré que som nous com a assessors, potser el benestar animal ho té més clar, però en el món potser doncs, de la psicologia, no l'àmbit mèdic, perquè els comitès d'ètica en investigació mèdics doncs, estan molt clars perquè no comences a fer res si dones un fàrmac, però aquí a la casa encara hi ha persones que ens veuen com a intrusos o que anem a controlar o fer alguna cosa. Aquesta barrera jo em sembla que hi és. I que la funció de l'assessor en genèric, clar, l'aplicatiu és molt útil, és molt fàcil, però al final és una pantalla i el tio omple i diu fora. En canvi, si ens podem parlar, si ens podem veure, si ens podem ajudar del Teams, per dir, tinc una pregunta, tinc una necessitat, abans de fer les coses, a mi em sembla que això contribueix a allò que ens ha preocupat i que amb el José Luis, i ho hem fet tots, no? Hem d'anar a nou lloc. Vull dir que l'aplicatiu, la manera de poder presentar els procediments automàticament és un avantatge, però té l'altre costat, no? que potser doncs, impedeix la interacció humana, que també és necessària per fer això, perquè al final hem d'acabar sent persones de confiança, no anem ni a filostrar res, ni a controlar, en aquest sentit. És ben cert que també depèn de l'investigador, com tu dius, perquè aquí ens hem hagut d'anar a explicar-li amb algun catedràtic, con C mayúsculas i con K, que el que estava fent, pues que no estava bé, que hi havia coses millorables. I com que la gent crida, perquè jo també crido, ja ho veieu, vull dir que no te sentes i dius, bueno, agafa aire. De mica en mica, jo penso que anem a millor, que tot està molt millor, evidentment. Però que encara hi ha feina a fer. Clar, perquè a més que tot això suposava una gran càrrega burocràtica. En aquells temps, acordeu-vos tots en papers, correu intern, l'email gairebé no funcionava. Per tant, era complexa i aquesta ja seria també una pregunta sobre l'activitat. Abans ha explicat una mica el José Luis, ha explicat l'evolució que ha tingut la comissió, o sigui, primer una comissió d'ètica per a tot, després apareix amb molt força l'experimentació animal, després torna encara amb més força l'experimentació humana, acabem amb l'experimentació en ciències socials i humanitats. Clar, cada cop la feina es va fent ingent, no? I una mica pel Josep, com evoluciona la pròpia gestió de la tasca de la comissió i com ajuden també aquestes, pues, el tindre una aplicació, el tindre, el poder desenvolupar, perquè tot això ja s'ha dit, són desenvolupaments propis que es fan, perquè tens que donar respostes, una mica com supereu tota aquesta part de gestió? Permetem que utilitzi el model que ha encetat la Sònia, perquè m'agradaria afegir simplement una qüestió sobre com la gent percep, no? Sí, la gent d'entrada, quan descobreix aquest món, ho percep des de la trinxera, és a dir, la gent és reàcia a qualsevol canvi, tots ho som, no la gent sinó tots, i per tant ens posem a la defensiva quan ve un senyor i em diu, escolti, això no està prou bé, seria millorable per fer-ho més fàcil, en fi. Però també és veritat que després, quan la gent els hi parles, els hi expliques, també tens, o sigui, fem aquesta feina d'apostolat, no? Anem a comunicar la bona nova en els investigadors. I jo, la veritat és que he trobat molta receptivitat. Els investigadors ràpidament s'han posat, de vegades a la Fuerza Gorkan, però vull dir que ràpidament es posen les piles i descobreixen moltes coses i veuen que aquesta és la manera de fer-ho. I per altra banda, hi ha l'altre cantó, diguem-ho així, no? El que molts de nosaltres hem dit, què hi he fet aquí? Aprendre moltes coses. I jo crec que aquesta és l'altra qüestió, no? Aquesta frase magnífica que a mi m'encanta de Sèneca, no? De docendus dicimus, ensenyant aprenc, doncs és tan meravellosa, no? Vull dir, perquè nosaltres ensenyant als altres ens formàvem a nosaltres i per tant també era aquest, a canvi de fer aquesta tasca, doncs també apreníem nosaltres. Tornant a la qüestió que tu em deies, com evoluciona la gestió? Clar, això es torna, com tu dius, ingent. No? I no només ingent, sinó més a més perillosa, perquè era molt fàcil de que algú digués, pues jo t'he enviat un mail, o jo et vaig portar un paper. Ah, pues el paper no apareix en ningú lado. Això havia passat
havia passat, i aleshores l'investigador, bueno, absoluta investigadora, irats, no? Perquè bueno, això no s'aprovava, la culpa és de la comissió, etc etc. Evidentment que això ràpidament es va veure que la cosa havia de fer-se d'una manera més fina i que sobretot garantís, no? que aquesta documentació no es perdés en els llims. Bueno, els llims burocràtics i a més els llims doncs, de vegades de la mala fe de la gent. I es va crear aquest aplicatiu, el famós, ja no me'n recordo com es deia allò, la cosa aquesta, bueno, l'aplicatiu. L'aplicatiu en majúscules. El senyor aplicatiu. Exactament, l'aplicatiu, que és de desenvolupament propi. O sigui, això a aquella època doncs, les coses es feien molt in-house i bueno, doncs aquí uns informàtics escoltaven, no sé si encara ho fan això, escoltàvem el que nosaltres necessitaven i anàvem fent pedaços sobre pedaços, que quan parles amb els informàtics et diuen que és la millor manera per fracassar. No? Vull dir, això de fer una cosa i anar-hi fotent pedaços acostuma a no funcionar perquè la que fas toques una cosa, l'altra peta. I teníem l'aplicatiu que teníem, ple de bugs i de forats i de coses que no funcionaven i de coses que eren millorables, però teníem una bossa d'hores i aleshores els hi podíem demanar i els informàtics sempre responien el mateix. Llavors, que us penseu que l'informàtic ho pot fer tot i això no és veritat. I, com que no? Pues a mi el telèfon, a mesura que la cosa anava evolucionant, una cosa tan senzilla com el telèfon em soluciona la vida. Vull dir que no sé per què aquest aplicatiu no pot fer-ho. I per tant, bueno, jo fins i tot quan aleshores era vicerrector fins i tot havia anat també a fer apostolat fora intentant vendre el coi d'aplicatiu, aviam si teníem algun retorn, no? I traiem unes pessetones per poder anar, no sé si anàvem amb pessetes o amb euros ja, però per poder tenir aquesta bossa més gran i poder gastar més diners, etc, etc. Bueno, total, que tots rondinàvem molt per aquest aplicatiu, ens feia, però la veritat és que després quan va haver-hi el famós atac informàtic aquell i tota la mandanga, també ens vam adonar que quan no el teníem no sabíem què havíem de fer, perquè ja estàvem potser tan acostumats, però jo crec que aleshores va ser el moment de que també li vam descobrir les bondats de la cosa, no? És que no te n'adones del que tens fins que no t'ho prenen. I aleshores vam dir, ostres, pues el maldito aplicatiu no estava tan mal. Era millorable, segur, però tampoc tan mal no estava. I quan parlàvem amb altres col·legues, quan anàvem a congressos allà a Còrdoba i aquestes coses que vam anar tu i jo, i la gent et deia desesperat tots aquests problemes, no? De los mails, ¿cómo controláis los mails si se ha respuesta no sé què? Jo els deia, cuidado, l'autònoma, tenemos un aplicativo que es la bomba, que si quieres os lo vendemos. No va colar. No va colar, bàsicament, perquè, fixeu-vos si era bona la idea, que algú, alguna empresa ja es va dedicar a dir, ah, aquí hi ha un nínxol de negoci, i ràpidament es van començar a desenvolupar i es van fer més comercials, i no sé ara com ha acabat la història, en tot cas ja ens ho explicaràs. Però que va canviar la nostra vida, jo diria per bé, tot i que rondinàvem i molt quan l'utilitzàvem, però jo diria per bé. Muy bien. Hem vist una mica això, no? Com evoluciona l'aplicació, el canvi cultural, no? Que tant ens ha explicat el Pepe com la Sònia a nivell de barreres. Una mica perquè veieu l'exemple, eh? Jo, abans del 98, quan estava fent la tesis, jo agafava rates de l'estabulari, me n'anava al Vall d'Hebron, entre pacient i pacient irradiava unes rates i arribava a casa dels meus pares amb una caixa amb rates, les portava a la meva habitació i el d'endemà... Això funciona així. Entro a la comissió d'ètica, 98, i... Bueno, clar, jo hago així, amb l'ajut de la Pati, del Jordi, alguna transformació, de tal manera que hem de començar a canviar la cultura. Jo era feia part d'aquesta difusió. Fins i tot me'n recordo l'Armand, que dèiem de les jornades, Universitat de Deusto, l'autònoma és la millor universitat gestionant, vaig ja jo a fer una, i me trobo a l'Armand allà que estava, bueno, era una jornada sobre comitès d'ètica, i clar, jo venia de fer això que us he dit, a explicar que clar, que no es pot fer qualsevol cosa amb animals, no? I hi ha un catedràtic de la UEB, digo, hòstia, ara aquest què dirà, no? Però una mica vam fer tot aquest... I clar, estava molt clar que amb tots els experiments amb l'àmbit humà, que es feien servir mostres de sang i de més, amb animals feia... Però clar, ningú havia pensat en les ciències socials i humanitats, se pensaven que estaven ahí... No, esto no nos cae a nosotros. Després ja hem vist que sí, no? I ara una mica és el que ens explicarà la Ainhoa. Com impacta tot això de l'ètica quan ja ha passat l'onada de l'experimentació humana amb bio i la animal i arriba a les ciències socials, com us impacta? Uf, com ens impacta? Bueno,
Jo crec que hi ha molta, com deia, som, hi ha aquesta visió de que som una mica nouvinguts i una mica de por entre els investigadors, no? A com fer les coses, l'ètica. Però jo també els dic que jo crec que és una visió una mica errònia o com a mínim parcial, no? És a dir, sí que és veritat que som nous amb el que se'n diu l'ètica procedimental, no? Amb tot això dels comitès d'ètica, però en canvi, jo des que vaig estudiar la carrera des de primer als anys 90, nosaltres les reflexions sobre qüestions ètiques, sobre la relació amb els subjectes d'estudi, amb els actors, sobre el retorn a les comunitats, sobre la jerarquia interpretativa, són reflexions que estan en el si de les nostres ciències, no? I que les tenim des del principi. I pensava avui, jo què sé, des de Jane Addams, que a mi m'agrada molt recordar-la perquè crec que és una figura sovint massa oblidada i que l'estem recuperant ara amb la idea de recuperar les dones de la sociologia clàssica i la llegeixes i dius, és al·lucinant com això havia passat desapercebut perquè està al nivell dels que estudiàvem, no? I fa més de 100 anys trobem textos de Jane Addams i d'altres amb reflexions sobre tots aquests temes, no? Estic parlant de principis del segle XX, dels anys 10, 20, 30 del segle XX, no? Quan els comitès d'ètica ni el nostre no existia i probablement no n'existia cap altre, no? Llavors, bueno, en aquest sentit jo els dic als meus companys de sí, hem d'aprendre d'aquesta part procedimental perquè, bueno, l'hem de complir, però tampoc no caiguem amb l'error d'aquesta burocratització i de que el fet aquest ens faci oblidar al fons, que en el fons és lo important i en el fons jo crec que el tenim tan o més treballat que qualsevol altra disciplina, potser perquè estem acostumats a de sempre treballar amb persones humanes que tenen, no, tenen la seva voluntat, tenen els seus drets, tenen, no? Llavors crec que aquest és un tema important, no? Diria un dels grans reptes, no? Aprendre de la part d'ètica procedimental, però alhora sense oblidar que al final no es tracta de complir amb uns requisits, no? Jo què sé, jo no sé si posava bé la frase aquella de que retiraré les dades si algú m'ho demana, però potser no la posàvem bé fa 20 anys o ni la posàvem, no? Però realment sempre, això sempre ha estat, sempre algú que s'ha volgut retirar d'un estudi s'ha retirat i mai els hem retingut, no? Vull dir que en principi, llavors això, que l'important diries al fons, que el fons, hi ha qui ho fa bé, hi ha qui ho fa malament, com a tot arreu, però que és un tema reflexionat i treballat i molt sòlid i que, bueno, que sí, que aprenguem més d'aquesta part procedimental però sense oblidar lo realment l'essència, lo realment important, no? Diria. Muy bien. Molt que té que veure amb això és amb l'ús que fas de les dades, per què fas un estudi, no? Quin impacte té, quin benefici social té. És veritat que al voltant de l'ètica es barregen altres coses com seguretat, no? Seguretat, per exemple, si mateix fa 30 anys jo passava per l'aeroport una nevera plena, havia estat caçant monos a la selva sud-americana i passava una nevera llena de sangre de mono amb un paper de la... Eso para hacer la investigación, pase. Ara seria impensable moure una mostra biològica sense tots els papers que s'ha de fer, la Patri també ho sap molt, però no només tràfic de mostres biològiques, tot el tràfic de dades personals, que només el fet de fer una recerca, i ja no dic si fas una recerca transnacional, no? Amb tot el que és les polítiques de tindre que fer servir dades de tipus personal. I una mica, ja pel Vicente, la pregunta seria aquesta, quin és el tema que creus que té més impacte a l'hora que en un projecte, vulguin o no, sempre fas servir dades de tipus personal i com us ha impactat no només amb els projectes sinó també amb la informació que necessita la comissió per valorar projectes? Yo creo que lo tengo bastante fácil porque si vinisteis a las charlas de ayer, pues visteis que este era un tema candente, ¿eh? Y que preocupa mucho a nivel ético y a nivel de los comités de ética. Y evidentemente a nosotros nos preocupa
En el momento en el que empezamos a evaluar con mayor proporción, en mayor cantidad, procedimientos de la vertiente de humana, de ciencias sociales, de humanidades o de ciencias de la salud, pues esto empezó a surgir como un tema recurrente. Y afortunadamente, yo creo que ahí fue una muy buena decisión, también por cuestiones legales, incorporar al delegado de la Oficina de Protección de Datos al comité de ética, que estaba Agustín, estaba aquí y ha visto que podía esto y ha dicho me voy. O sea, acá, lo he visto salir hace un momento. Afortunadamente contamos con él, que él nos ayuda y nos asesora en ese aspecto. Indudablemente es un tema importante. Y un mensaje de ayer, por ejemplo, de ICIAR fue que ¿cuál es el objetivo de los comités de ética de la recerca? La protección de los participantes. Y la protección de los participantes pasa por proteger los datos que se derivan de esos participantes y sobre todo datos que permiten la identificación del participante. Y esos son los datos sensibles, los datos personales. Entonces yo creo que es muy importante, además yo creo que hay que valorarlo a dos niveles. Lo primero es, llega un proyecto, ¿hacen falta recoger datos personales? Porque es que igual no hace falta. Si no hace falta, eso hay que detectarlo rápido y hacérselo saber al investigador. Y luego, si hace falta, pues vale, ver que los datos que se recogen son estrictamente los necesarios y que se protegen con las medidas adecuadas. Y protegerlos hoy en día es difícil. Porque, y nos lo dijo también ayer ICIAR, hoy en día con la inteligencia artificial, por mucho que codifiques unos datos personales, se pueden descodificar. Y entonces yo creo que eso nos plantea pues muchos retos, va a ser un tema, también lo ha dicho José Luis esta mañana, va a ser un tema importante de cara al futuro, especialmente en estudios que participan humanos. Molt bé, doncs hem presentat un tema i crec que hem fet una visió general amb participants de tota la taula. Dime. Vull afegir una cosa, que no m'has deixat abans. En tot això de l'evolució que hem fet en relació a l'experimentació animal, crec que hi ha un aspecte fonamental que no ha tingut directament relació amb el comitè, que és una feina que s'ha fet des de fora i que ha sortit el seu nom diverses vegades, però que Patri Vergara ha sigut la responsable del curs, que ha anat formant tota la gent que ha anat arribant i que al principi treballàvem amb una gent que no tenia ni idea i que era nova i que a base de cursos i de generacions, aquesta gent que arribava tenia més coneixement i era molt més fàcil arribar a entendre i explicar el disseny i el benestar i tota la història. I crec que també es mereix una part de un gran reconeixement en aquest sentit, no? Perquè ha fet tota la formació de la gent que ens ha vingut a nosaltres després. Pues jo una mica anava per aquí ara perquè a mi m'han fet de moderador, que no és, no és aquí dar la paraula, perquè hem d'acabar a la una, i ara és quan el moderador s'ha de ganar el sueldo. I una mica era jo abans de plantejar altres temes, òbviament un cop ja hem parlat els de la taula, és si des de baix teniu comentaris, pues ja hi ha algo o con su tono de voz ya... No, ¿cómo fue? Si no, no se graba. Ah, se está grabando. Sí, se está grabando. Hay que avisar. No, será lo más visto, por favor. Sí, segur. A veure, jo volia preguntar de cara més a futur i actualitat i d'ara. A Catalunya tenim al marge de la nostra universitat i auspiciats per la Generalitat des de la xarxa de comitès d'ètica a la qual pertany aquest comitè junt amb el de l'UPC i algun més, estranyament el de l'UB no hi és perquè he estat mirant a la web per veure quines universitats estaven en aquesta xarxa i després tenim el CIRCAT i us volia preguntar perquè hi ha connexions d'alguns temes que són del CIRCAT, per exemple, amb temes d'ètica. Experiències, si és que n'heu tingut, tant pel que fa referència, pertanyen a aquesta xarxa de comitès d'ètica, i si hem jugat algun paper, si n'hem tret algun profit, etc.
una pregunta en general, a tots els que esteu aquí involucrats en el comitè, i després també en relació al CIRCAT, perquè hi ha temes que ens poden afectar de ple, no ja d'experimentació, però sí de bones pràctiques de la recerca, des de plagi a altre tipus de coses que ens poden afectar com a universitat, que també són objecte, o poden ser objecte de treball del CIRCAT, perquè en el CIRCAT un pot fer denúncies anònimes, fins i tot, i per tant se'n poden ocupar d'aquests temes. I sí que m'agradaria saber si hi ha experiències, si hi ha valoracions, si hi ha alguna mena de reflexió que pugueu fer en relació a aquests dos òrgans. Bé, doncs els meus col·legues m'han suggerit que respongui jo, cosa que és bastant curiosa perquè estem parlant del futur i jo sóc el més caducat de tots, però jo, dues coses. Un, aquesta xarxa de comitès de la Generalitat és una cosa que jo de veritat és que ve de molt lluny. Em penso que una de les primeres persones que hem esmentat aquí ha estat el Moisès Brogi, i quan ell estava a la Generalitat i el comitè d'ètica de l'Autònoma funcionava ja d'una forma efectiva, jo moltes vegades m'adreçava amb ell i els deia, bueno, és que aquí es creen els comitès d'ètica alegrement, tu i jo nos ponemos de acuerdo, ens investim de comitè d'ètica i això no passa cap mena de filtre, ningú controla res, per tant, la Generalitat, jo crec que hauria de ser responsable de fer un registre de comitès, donar una certificació conforme aquests comitès compleixen uns estàndards, en fi, posar-hi una mica d'ordre, perquè si no això, clar, la universitat seria difícil, però hi ha centres privats, doncs jo què sé, una clínica de reproducció assistida que munta un comitè, un xiringuito, i en allà passa tot. La Generalitat mai va semblar que estés per la labor, la veritat. O, bueno, tenien altres coses a fer, la veritat és que, bueno, cal ser honestos. I no sé si la cosa ha anat evolucionant. Em sembla que l'única cosa que han fet és crear una xarxa, que és una cosa bastant senzilla, que és dir, se crea la xarxa i ahí estamos todos. No sé, ja em corregireu perquè no estic massa al dia d'aquesta qüestió, si realment això ha passat, és a dir, si algú ha fet un mínim de dir, bueno, per ser un comitè d'ètica ha de complir aquests estàndards, sí o no, que crec que és el mínim exigible, però no sé si ho han fet o no, i per tant no sé el futur. Potser el futur hauria de ser empènyer la Generalitat o les autoritats en general, en aquest sentit, no? Això pel que fa, diguem-ho així, al que és l'ètica. No? Després hi ha el que és el research integrity, la integritat en la recerca, que és un altre tema, diguem-ho així, que parla d'ètica, però parla de codi deontològic dels investigadors, que és una cosa diferent, que és el que ens donaven ahir, aquí, no? Aquest codi de bones pràctiques, que per similitud, diguem-ho així, el rector, el Lluís Ferrer, doncs va encarregar a la comissió d'ètica que fes aquest codi de bones pràctiques. No? Pues ja que és d'ètica, ètica, ètica i ètica, doncs posem-ho aquí. Però és lleugerament diferent, lleugerament diferent, i és el que tu comentaves del CIRCAT. Aleshores, afortunadament, quan es va crear el CIRCAT, un membre de la comissió d'aquí de l'Autònoma, la Isabel Pont, doncs vas intervenir, era representant de dret, diguem-ho així, bueno, de dret, sí, ell és jurista, i de dret administratiu, si no recordo malament, era, diguem-ho així, qui vigilava que nosaltres no féssim engegallades des del punt de vista jurídic, que no ens inventéssim coses, i era una aportació molt, molt interessant. Ella es va integrar en el CIRCAT, i aleshores... Va ser secretària, em sembla, o vicepresidenta. Vull dir que va ser una persona rellevant en la gestació d'aquest organisme i, per tant, tenia una participació molt activa. La idea de crear aquest CIRCAT era de separar aquests processos, diguem-ho així, d'avaluadors dels propis investigadors quan se sospita algun tipus de misconducting, que, esclar, és fumut quan una institució rep la denúncia, que és el que tu deies, no? D'una persona, d'un col·lega, diguem-ho així, que s'està aparentment comportant d'una forma inadequada, de jutjar-lo, d'escatir, etc. I per tant, la manera de facilitar aquest procés és separant els jutges, diguem-ho així, de les persones jutjades, no? Avaluades, o digueu-li com vulgueu. De tota manera, sovint
aquests, bueno, la manera de resoldre-ho fins al moment, que és el que diu el Codi de Bones Pràctiques de l'Autònoma, fins que no es creï altres figures, és que aquestes demandes a l'Autònoma passaran per la Comissió d'Investigació, si no recordo malament, el Codi de Bones Pràctiques ho diu així, i aleshores el que feia la Comissió d'Investigació era anomenar una comissió ad hoc per estudiar els casos, en els quals jo em vaig haver d'intervenir alguna per culpa del doctor Armand Sánchez, que m'hi va posar. Amb la qual, alguns casos, en fi, evidentment que ara per confidencialitat no comentaré, però que estaven relacionats amb denúncies d'aquest tipus de comportaments. No? I crec que aquesta és una estructura que, ja que parlem de futur, que potser caldrà organitzar en la universitat, n'hem parlat milers de vegades amb el José Luis. No sé si ha de dimanar de la Comissió d'Ètica, o si ha de dimanar directament de la Comissió d'Investigació, però crec que aquesta és una iniciativa que fora bo de tenir-la, i aleshores crear una figura que és, jo també, per mis pecados i degut a això, doncs també hi he anat a parar, que és crear aquesta figura d'ombudsman, no? O ombudsperson, i jo he estat anomenat ombudsperson de l'Institut de Recerca de Sant Pau, per exemple. Aleshores, és bo que aquesta persona sigui una mica com de fora de la institució, no? Perquè d'aquesta manera posem distància i és bo que això sigui així, perquè són temes que són bastant complicats, perquè afecten a persones directament, afecten a les carreres professionals de les persones i són temes bastant complicats. Sí, suposo que sí, moderador. No, només un comentari, vull dir, en relació als temes aquests, que són de codis de bones pràctiques. Hi ha pàgines web, com per exemple el Retraction Watch, que d'alguna manera va publicant de forma permanent doncs, articles que creuen que s'han de retirar per diferents motius. I és una pregunta que genero a tots els de la comissió. Primer, si a la casa tindria que ser aquesta comissió, el CEREC, qui se n'ocupés d'ofici, entre cometes, perquè moltes vegades, jo, i ara us ho explico, un dels primers marrons quan vaig entrar de vicerrector el 2016, va ser una carta que vaig rebre de, bueno, que s'havia adreçat també a un director de departament per un tema del Retraction Watch, d'una sèrie d'articles que estaven sota sospita de males praxis. No? Òbviament moltes revistes americanes això ho comuniquen directament al director del departament, perquè ja sabeu que en el model americà doncs, els departaments són els que tenen moltes competències amb això, i a la vista de que el director del departament no havia contestat, em van escriure a mi com a vicerrector, que va ser un dels marrons que li vaig endur al doctor Santaló. La pregunta és, creieu que d'ofici, quan passen aquestes coses, el CEREC tindria que actuar? Creieu que tindríem que traslladar això al FIRCA? Com hem d'organitzar a la casa aquests temes que, a més, amb tot el de l'AI que es va explicar ahir, poden anar a mas, no? Des del punt de vista de males praxis en relació a plagis o a textos i documents que poden ser de sospitosa autoria. Bueno, són els temes. Em poso així perquè parlo una mica. A veure, el tema, la resposta, jo crec que ho tenim resolt, perquè des de que a tu t'han fet arribar denúncies, també a la vicerrectora li han fet arribar coses i s'han resolt. I s'han resolt sense que ningú sapigués, no sé si m'explico, de manera molt discreta, molt professional, etc. O sigui que nosaltres, jo crec que la resposta, jo crec que com a mínim el que tenim fins ara és que la Comissió de Recerca assessora per fer bona recerca. Però la mala pràctica, o sigui, la gent que fa trampes, això ha d'anar per un altre canal. I nosaltres el reglament ho tenim previst. I tenim previst que quan això passa, això va, és com diguem, si recordes, també ho vam parlar amb tu, ho vam parlar amb l'Ivan, amb el Josep, amb tots nosaltres. Això és algú que depèn que és independent, que depèn del rector, pot ser la secretària general, per exemple, pot tenir l'encàrrec d'anomenar a persones expertes en aquest tema que ho investiguin amb tota l'autoritat. I això ja s'ha fet, vull dir, s'ha fet i es continuarà fent per desgràcia. En el teu cas va passar quan vas arribar, però potser es van passar 4 o 5 anys o 6 o 7 que no va passar res, però ara recentment, no sé si recordeu, tot el tema d'aquests investigadors, alguns del CSIC d'aquí del campus, que estaven contractats per universitats d'Aràbia Saudita,
doble afiliació, sense dir res a la institució, per fer, i a més, el més fort de tot no era dir, home, me'n donen diners, no, el més fort de tot és que el contracte amb l'Aràbia Saudita, que gestionava una empresa de Múrcia, un parell de persones, es deia literalment que es podria admetre un coautor random. O sigui, que podies posar un jeque àrabe en el teu, literalment, en el teu paper, perquè, clar, si et passaven 40.000 euros l'any perquè eres tan bo que era el que volies, o sigui, això és un exemple de mala pràctica, insuportable, bueno, en tots els nivells. I jo crec que ho tenim bastant bé, perquè si es resolen els problemes i no passarà, diguem-ne, no hi ha soroll i es continua fent bona recerca, doncs jo crec que és una bona qüestió. I l'altre tema és el tema del CIRCAT. El CIRCAT, que nosaltres teníem l'esperança de que si hi hagués un problema greu, que sempre ho hem comentat, que no el resolgués un company del departament, i que després te'l trobis i li poses una pena o una falta, que no te'l trobis allà durant 4 o 5 anys, que això pogués passar al CIRCAT. Però el mateix CIRCAT es va autodeclarar no competent amb això. Llavors dius, escolta, per què munteu una estructura a nivell de Catalunya per fer guidelines? Però això és el que fan. Ara mateix el CIRCAT fa guidelines. Si recordes, quan vas començar com a vicerrector i el Josep també es va ajudar, van fer un document estratègic i van anar a parlar amb gent que es va recomanar. Escolta, parla amb el del CSIC, tal, parla amb el camí de no sé què, parla amb no sé quants. I tothom es va dir el mateix. Els casos de mala pràctica és millor que vagin a un altre lloc. No sé si m'explico. Síndic de greuges, gent a TOC, informes com tu mateix has fet, confidencials al rector, etc. O sigui que jo crec que això anirà més i que l'única manera és fer el que fem. Molta difusió, molta divulgació, molta formació per una banda i per una altra banda doncs, tenir els mecanismes per quan sigui necessari doncs, posar-los en marxa i actuar en conseqüència. Val? És la meva... Bueno, la meva... Sí, puc afegir una cosa? Ah, perdó. No, també comentar que per casos així que deies que no es puguin solucionar doncs d'una manera més assossegada o tranquil·la, no? També es va aprovar en aquest últim canvi de la comissió el fet que hi hagi una comissió d'integritat científica, però que no hi té uns membres concrets, sinó que per cada cas doncs el rector anomenaria aquelles persones adients. De fet, doncs, està previst i, per sort, de moment, no s'ha hagut d'activar directament. D'alguna manera jo anava a dir això, perquè clar, la intensitat de les males praxis científiques, si agafeu el Codi de Bones Pràctiques, pot anar amb una gran graduació. No? Clar, aquests casos tan punyents en el qual fins i tot se podria acabar pues això, posant alguna sanció a les persones i tal, són bastant, bastant complicats i aquests són els que més val portar-ho fora independentment de que pugui acabar als tribunals, si cal. Però després hi ha una altra mala praxis de menor intensitat i sobretot que afecta, per exemple, als alumnes de doctorat, personal en formació, que és com de més baixa intensitat i que aquesta sí que és més fàcil, diguem-ho així, gestionar-la in-house, diguem-ho així, i aleshores la creació d'aquesta comissió em sembla un encert total, no? Bueno, o la possibilitat de crear-lo ad hoc, em sembla un encert. Bueno, ja que tinc el micro, com l'he dit al... Aprofito. El tema d'aquest comitè d'ètica és que afegeix una nova dimensió que també te'n recordaràs. Resulta que ara les entitats catalanes tenen uns comitès d'ètica o tenen uns comitès d'ètica, però que són com de reglament intern, no són d'ètica de la recerca. Llavors aquesta xarxa de comitès d'ètica no és una xarxa de comitès d'ètica de la recerca, és una xarxa de comitè d'ètiques de la funció pública, de l'administració. I nosaltres hem anat diverses vegades, i hem dit, nosaltres som de recerca, o sigui, si voleu parlar en temes de reglament intern, doncs parleu amb altres membres de l'organització, no? Com la secretària general, per exemple. No? I sí, però no, sempre volen que hi siguem allà, perquè, bueno, per diferents raons. I això és una altra reflexió, no? La paraula ètica la fem servir per moltes coses, no? Per reglaments interns, per bones pràctiques, per això, per moltes coses i simplement és això. I llavors, clar, l'UPC i nosaltres estem amb aquest comitè i anem diferents persones de l'autònoma, depèn de la reunió, i l'UB no hi és.
dir alguna cosa, també. No, del tema aquest de l'integritat científica, el que es deia, que no, tot el que s'estava dient era com de reacció, no? I que crec que està que bé, que això sempre haurà d'estar, perquè sempre hi ha, de tant en tant sorgirà algun cas, però també pensar en l'acció, no? I en, jo què sé, en la formació, com que cada vegada crec que ho veiem més, no? Que tot això de tant ètica en la recerca com integritat científica, que està relacionat, però és diferent. Però s'ha d'implementar també a nivell de formació amb totes les fases, no? I amb totes les titulacions de tots els àmbits, no? Que potser en alguns estan molt més, jo que sé, la bioètica, o hi ha camps que potser estan més inclosos amb els plans d'estudis i de més, però n'hi ha graus que no tenen res de tot això, no? I inclús doctorats i així. Llavors, de pensar també en aquesta part més formativa o més de prevenció i també la reacció, que això també. Una mica lligant amb això, jo també una cosa que volia apuntar, lligant també el que ha dit el Pepe al principi, o sigui, una de les coses que hem vist és que abans fèiem primer la recerca i després fèiem la formació. No? I per tant, jo crec que aquest és un tema, la pregunta seria tant per la taula com pels que esteu a baix, i òbviament també per la Patri, de quin, o sigui, quin paper juga l'educació i la formació en l'ètica de la recerca per als estudiants, als investigadors, al personal, i com creieu que està ara el tema de la formació amb aquests aspectes, o sigui, si ja ho tenim tot superat, o com ho veieu l'aspecte formatiu, i que amb això la UAB ha sigut també capdavantera? No, bueno, pues de nuevo, indudablemente es un aspecto importante. Salió ayer, lo mencionaba ahora aquí, y yo aquí tengo que decir que pues bueno, que esta universidad realmente está siendo capdavantera también en estos aspectos, y un ejemplo muy bueno es Facultad de Biociencias, donde actualmente todos los grados tienen una asignatura o total o al menos parcial obligatoria sobre temas de bioética, legislación, que, con lo cual lo que se pretende es un poco, pues desde los primeros pasos de la educación, un poco concienciar en estos aspectos. Y aparte de las asignaturas, pues en actividades prácticas que implican pues uso de animales, experimentación animal, siempre hay unas introducciones teóricas sobre bioética, qué significa eso, por qué se hace, qué repercusiones tiene, la importancia que tiene. O sea que en ese sentido, importante. Y un poco también, como decía José Luis, se pasó de un momento en el que no había ninguna formación a que ahora ya hay formaciones específicas. Es cierto que las requiere la ley, pero han ayudado mucho. Entonces la gente yo creo que está concienciada y cada vez más de que, lo que decía también Luis Montolivo ayer, de que no hacemos las cosas como queremos y de la manera que queremos, sino que pues, bueno, seguimos un orden, una legislación y un control. Y la finalidad última es generar beneficios, generar recursos para la sociedad. Sí, perdón. No. Aviam si em sabré explicar, que a vegades sé que... jo recordo que això ho havíem parlat, de si era necessari que hi haguessin assignatures, perquè al final dèiem que l'ètica ha de ser tot arreu, i tu també avui ho deies, José Luis, el comportament ètic, que tots ho siguem. No? I ara em sap greu perquè barrejaré tecnologia, que estic... modificant un grau, reverificant allò dels resultats d'aprenentatge, i una cosa és tenir coneixements, és allò del saber. A vegades ens feia por, no? Dir, doncs, que si hi ha una assignatura, que fem un examen i un qüestionari de quin tipus és, això al final pues, no ens serveix. No ens serveix. Quan parlem d'ètica de la recerca, al final l'Ainhoa feia una dissertació entre el que és procedimental o no, al final és comportament, i nosaltres aquí estem formant persones. I a mi em sembla en aquest sentit, vull dir que no ens equivoquem, val? I vull dir que amb carinyo això volia que se m'entengués, no ens equivoquem pensant que perquè en un grau tinc una assignatura de bioètica només amb això, o introduint abans de fer la pràctica,
el misconduct, la mala conducta d'algunes persones aflora de la manera més absurda. El que hem discutit sempre amb tu, José Luis, que els conflictes, o sigui, és impensable que no hi siguin. I a mi em sembla que des d'aquesta perspectiva, i posaré un exemple ben tonto, per això no crec que puguem distingir si de la recerca o no la recerca, nosaltres a la facultat ens vam trobar amb un cas d'una persona en concret que era mala praxi, mala conducta, però allò de peres i pomes, de dius, noi, i tu seràs un professional de la salut quan acabis a la carrera. I llavors, com ho fem? Bueno, doncs, com ho fem, el salt és, hem de fer un expedient disciplinari, perquè l'autònoma no contempla res més. És allò que tu has dit, de que hi ha com... Que és com tot una gradació, val? Per tant, nosaltres, bueno, jo vam haver d'adoptar una decisió que era, doncs, perquè no era reincident, no era suficient perquè si és codi disciplinari és lo saco de la universitat i no es pot tornar a matricular fins no sé quant de temps, però hem dit, això ho hem de tallar, o sigui, no ho hem de tallar, no ho podem permetre, no, des del primer moment. Allò, no n'hi ha prou amb saber... sinó de saber fer i d'actuar. I a mi em sembla que això a la universitat, potser pel codi de bones pràctiques a la recerca, ho hauríem d'extendre un seguit de coses. Clar, el reglament acadèmic diu, si en una evidència tens un zero, potser pots suspendre l'assignatura. Val? Però, enteneu, vull dir que la frase que ha fet servir el Josep de que les coses no, d'abans no van de blanc al negre, sinó que hi han... A mi em sembla que aquest tros d'aquesta gradació, avui, en aquesta casa, no la tenim contemplada. Hem anat del blanc al negre, no sé si m'explico, Vull dir que per això us deia que no sabia si em podria explicar o no i que no volia ofendre ningú, No, jo, a mi m'agradaria matisar això perquè, bueno, jo he estat una mica el culpable de totes aquestes graus, bueno, aquesta formació en bioètica en els diferents graus de biologia, no? I per tant, bueno, conec quin és, i a més els imparteixo aquestes classes, vull dir que la cosa va així. Jo diria que és tan senzill com això, o sigui, moltes vegades els dic als meus alumnes, diu, escolteu, tot això que us explico són obvietats, perquè moltes coses són obvietats. Però de vegades el que convé és dir negre sobre blanc aquestes obvietats, perquè potser algú que no hi havia ni pensat, perquè quan els fas reflexionar amb ells, tothom s'hi adhereix amb aquesta història, no? Per tant, potser el que cal és aquest convenciment. Jo diria que més efectiu que les lleis, i quan els parlo de la força, per exemple, del Codi de Bones Pràctiques, més que això, la llei, no? la pastanaga, el pal, no? Doncs jo crec que té més força la pastanaga. No? Soltem d'acord, sempre la pastanaga. Sempre la pastanaga. Però darrere la pastanaga... Ha d'haver-hi el pal, perquè si no la pastanaga no té sentit. Però vull dir... No, clar. Però vull dir que... I sobretot també per imitació, no? Quan els professors es comporten èticament, d'una forma honesta com a professors, a tots els nivells... Els alumnes això ho capten i, per tant, per imitació, no saben. Vull dir, a mi, clar, evidentment que els he d'examinar, i si saben enumerar els quatre principis bàsics de la bioètica, estupendo, perquè és una de les preguntes que els hi sortirà a examen. Però no és aquesta la qüestió important, sinó que cal tenir en consideració que els éssers humans tenen tota una sèrie, per exemple, que participen en recerca, tenen tota una sèrie de drets que tu, el teu objectiu ha de ser preservar-los. I ja està, i és això el que és important. Si aconsegueixes transmetre'ls això, estaran vigilants i sabran que existeix tot un corpus de coneixement, que és la bioètica, al darrere, que si tenen dubtes, en allà el trobaran les respostes. Aquesta és la idea. Sí, i bueno, si puedo decir algo? No, sí. No, que un poco, yo estoy de acuerdo con lo que decía Josep, que estas asignaturas que yo he puesto como ejemplo no es que tengan que ser el ejemplo, sino que muchas veces sirven para poner de manifiesto lo que decía Josep, lo obvio, pero es tan obvio que a veces no nos damos cuenta. Entonces, hay que, de alguna manera, recalcarlo. Y con eso yo creo que los casos que tú comentas probablemente desaparecerán o se reducirán. ¿Qué pasaba, y que lo comentaba antes también Pepe, cuando empezó el comité de ética? Pues, había que llamar a, o lo comentaba Iván, había que llamar a catedráticos de toda la vida para decirles que lo hacían mal. Yo, en la experiencia, en el tiempo que llevo, eso está cambiando. Y probablemente está cambiando pues porque las bases de formación son diferentes y eso viene de una concienciación ya de atrás.
los investigadores jóvenes que se incorporan ahora no tienen la misma actitud. Y un poco esas asignaturas yo creo que sí. Jo, Vicente, perdó, jo només volia, o sea, posava èmfasi en el fet que nosaltres estem parlant de la recerca. I jo deia que com a institució i a la casa, i si les ciències socials, si el no sé què, nosaltres, això no parlava en concret de la recerca, en genèric, sinó que el concepte ètica i que l'hem d'extendre, estem formant persones, que algunes esdevindran recercadors, absolutament d'acord, altres seran professionals i altres seran no sé què, i altres signaran un contracte perquè els empleï una empresa de no sé on perquè facin no sé què. Ostres, a mi, com a professora o individu individual, jo, a mi em sabria greu, em sentiria que no estic fent la meva feina, i evident que les persones poden decidir el que creguin convenient, val? Però dius, ostres, doncs, amb el contacte que tu has tingut uns quants anys amb aquesta persona, que acabi signant un contracte que digui que podem fer amb el que sigui i tal. La individualitat hi serà sempre. Sí. Val? Per això que intentar veure obrir més el focus, que no només és en la recerca, eh? Vull dir que quedi ben clar. No, jo creo que... I no parlava de plagis de... No, hablamos de investigació, però jo crec que percola un poco a todo. La Núria vol aportar algú, diria. A veure, la Marta i la Núria volem parlar una miqueta. Perquè... Sobre aquest tema? No, a veure, sí, és que era... referent, jo volia parlar referent al lo primer que ha dit el Vicente i després tot ja està la mateixa. Lo que tenim molt clar és que el nostre futur ha de ser una bona formació, no? Tant la formació per als alumnes, que és el que esteu parlant, com també aquesta formació continuada que no estem parlant, i creer que ha de ser tant o molt més important que la primera formació que es dona en un grau, perquè clar, tot evoluciona i evolucionen tècniques en qüestió d'animals, o evoluciona les dades, perquè antes, Vicente, quan has hablado de los datos, yo me acuerdo que cuando revisamos un proyecto, pues mirábamos sí que los datos estuvieran custodiados por el investigador en su ordenador. Ahora esto ya no existe. Entonces ahora estamos hablando de... Clar, o sigui, els investigadors són els que per molts anys de recerca que portis, crec que tots ens hem de posar al dia de tot. I també de temes d'ètica, no? Una cosa bona que té, com sempre, sempre fem aquesta diferència, els que treballem al comitè, entre animal i humana. És tan important la humana, o hauria de ser molt més, que l'animal. En canvi, l'animal està molt més regulat. Els investigadors que treballen amb animals estan obligats, a més, de fer aquest manteniment, d'anar a jornades, no cal que facin cursos, sinó anar a jornades que parlin que és sobre el tema del refinament, del benestar dels animals. En canvi, no es demana als altres investigadors que estan investigant en ciències socials i humanitats, i també no només pels que surten, no sé si és això. Jo vuelvo a hablar. Espera, deja primero, sí. Sí, ara. Mira, em va molt bé el que ha dit la Núria. Jo vull reprendre una mica el tema de les humanitats i també amb el que deia la Ainhoa. Jo penso que a humanitats hi ha molta feina per fer, perquè sí que és cert que conceptualment el tema d'ètica hi és, i ha estat en la formació, i ha estat en les formacions de doctorat, però crec que l'arribada a quan això s'ha fet procedimental és diferent. És a dir, jo penso que l'àmbit de la ciència experimental, amb animals sobretot, ens porta uns anys d'avantatge, vingut per les regulacions, segurament, però quan hi ha regulació, la força orca, i t'hi poses, no? I en el camp de les humanitats això no ha passat, i això en el camp de les humanitats està passant ara. La gent es veu obligada ara a passar per un procediment ètic, no? I jo crec que aquí hi ha molta cosa a fer, hi ha molt treball a fer, i ho estem veient en les tesis doctorals que ens arriben. És a dir, ens estan arribant al comitè tesis doctorals
que es nota que els directors de tesi d'alguna manera estan delegant la responsabilitat ètica en el comitè. I segurament que això no és per mala fe ni per no tenir aquesta formació que tenen, metodològica barrejada amb l'ètica, no? Que aquí també hi ha tota una confusió entre el que és metodologia i és ètica. No? No és, no, no, però d'alguna manera, com que ara es necessita aquest segell ètic, no? Doncs sembla que els directors ens ho estan delegant a nosaltres, al comitè. No? I aquí jo penso que hi ha feina a fer de conscienciació i d'explicar aquesta relació que hi ha entre que és que l'ètica és part fonamental d'això, no? No és una responsabilitat nostra, i ara una mica, no sé, que hi ha poca gent d'humanitats, però sembla que ens estiguin deixant a les nostres mans aquesta responsabilitat als directors. No? Bueno, volia fer aquesta reflexió. Sí, jo crec que de vegades penso que més de protecció de dades. O sigui, realment el desconeixement que jo percebo amb els meus companys no és tan d'ètica, que també ho posem junt i també és una mica diferent, jo crec, però la part de protecció de dades, vull dir, no fa tants anys. Jo què sé, jo per exemple parlo amb companys això de, no, de si tu saps que ets responsable de custodiar les dades, no? De fet, ets el responsable de les dades que estan recollint els teus doctorands, i d'això molts directors de tesis no en són ni conscients, no? Llavors, clar, i aquí ja seríem el que deia la Núria també, no? Sí, que no és la formació inicial, que també, però és que realment hem de fer una formació amb el nostre personal de l'autònoma, amb els directors de tesis, que ja sé que s'ofereixen, però bueno, una cosa és que s'ofereixin i una altra cosa és que la gent les faci. Vull dir que potser el que hem de fer és que per dirigir tesis has de tenir, no, aquest, no, tampoc un curs de perquè si no també, però jo què sé, una sessió de 3 hores a que digui, que t'expliqui això, que ets el responsable de les dades que recullen els teus doctorands, que no les poden tenir pujades al Dropbox, vull dir, coses superbàsiques, però que passen, vull dir que no estic dient res que no succeeixi, com a mínim amb els àmbits que jo conec més, això passa, Llavors, aquesta consciència de les dades, la seva importància, la protecció, sí que crec que és important, i és important ja no pels estudiants de 20 anys, vull dir, per gent que porta dirigides moltes tesis i que dirigeix moltes tesis i encara això no ho té massa clar. Tinc aquí el sector dret que vol participar. Primer Vicente. Se me acumula. No, primero a Núria. Totalmente de acuerdo contigo, la formación continuada es importante, está muy bien regulada en unos sectores, no tanto en otros. Lo que estamos haciendo, y lo decía Josep aquí ayer y hoy, es formación continuada, al fin y al cabo. Pero un poco esa formación continuada tiene que venir sobre una llavor, una raíz, que es pues, la formación que estamos intentando dar ahora en los grados. Y luego, tu comentario. Yo no sé si lo que pasa en ciencias sociales o en humanidades es un poco, yo diría hasta cierto punto, normal. Es un poco el progreso natural que ha seguido la preocupación en bioética. Empezamos con nosotros, somos egoístas, antropocéntricos, primero nos preocupa la especie humana. Una vez que tuvimos resueltos problemas éticos con la especie humana, nos preocupamos de los animales. Empezamos por el código de Nuremberg, año 49, pero es que hasta 20 años después no nos preocupamos por los animales. Y ciencias sociales, de alguna manera, pues ha venido un poco después, y ahora nos estamos dando cuenta pues, de que los datos de humana o los valores éticos en humanos no solo son valores relacionados con salud o con la persona física, sino también con otros aspectos de la vida social, y viene ahí. Entonces, probablemente ahora hemos cubierto un poco los dos escalones anteriores y ahora viene el momento de cubrir el escalón de humanidades, ciencias sociales. Jo només volia modular una cosa en aquest sentit de que ens falta formació, que la societat és canviant i que per aquí la necessitat de que hi hagués una persona experta en dret a la nostra comissió d'ètica. Aquesta membre sempre ens deia que la responsabilitat final i l'amo és l'autònoma. L'autònoma és el que la responsabilitat civil recaurà si passa alguna cosa amb aquelles. I és evident,
que en aquest sentit, i això havia generat tensions a la comissió, el doctorand és personal en formació, per tant, tampoc se li pot exigir aquesta responsabilitat sobre la propietat de les dades. Per això vam idea des de la comissió el fet de que el doctorand no es pot dirigir a mi, sinó qui ho ha de fer és el director de tesi. El meu interlocutor vàlid acaba sent el director de tesi, i això ho havíem estructurat d'aquesta manera. Val? És cert que forma part de la formació del doctorand, que sàpiga fer i tal, però és que no li podem, no se li podem pedir per a Salomo, sinó que ha d'anar al responsable. Val? Pedro, ¿quería añadir algo? Dos cosas. Una, Vicente, si esto es una formación continuada, imagino que nos daréis el papelico diciendo que hemos hecho X horas, tal. Perfecto. Sí, sí, os lo daremos. Y de hecho, cuando te inscribiste, igual marcaste una casilla que decía, ¿quiere un certificado? Pues sí. Perfecto. Se lo puedes enseñar a tu madre, si quieres también. Le hace mucha ilusión. Enmarcarlo. La segunda cosa, el interés por la experimentación animal, tenemos que tener presente que empieza en 1850 con los grupos del antiviviseccionistas en Inglaterra. O sea, estamos hablando de una larga trayectoria. Lo que pasa que todos los países, empezando por Gran Bretaña, los países nórdicos que empiezan con todo lo que es el interés por el bienestar animal, aquello a Europa llega la primera vez en el 86 con una directiva. Aquí las cosas aterrizan en Cataluña en el 95 con después el decreto ley del 97. En España lo primero que se hace, y de aquella forma que deja muchos agujeros, es del 2005. Y yo todavía tuve que ver en el 2015, en una presentación en Edimburgo, un póster que decía relajadamente que bueno, había esta ley, pero que no se cumplía, con esas palabras. Y todos conocéis a quien presentó ese póster. Entonces digamos que una cosa es la sensación que tenemos y otra cosa es el mundo es más grande que este pequeño país. No, y es cierto, la preocupación, digamos, empieza mucho antes. El Cruelty Act, pero que no era directamente sobre experimentación animal, pues tiene más de 100 años, pero la legislación como tal relativa a experimentación animal empieza pues a finales del siglo pasado o en la bien entrada la segunda mitad del siglo pasado. Jo, sí, simplement, ja que estem fent aquest review de la legislació, penseu una cosa, la recerca en éssers humans està més o menys dirigida des del punt de vista legal a partir de la llei 14/2007, que és la llei de biomedicina. Val? No hi ha cap llei similar, ni en la pròpia llei 14/2007 no es diu que la recerca en éssers humans que no tingui una finalitat biomèdica s'hagi de regir per aquella llei. Per tant, les ciències socials no tenen cap mena de legislació. I per tant, tu deies ara, la gent es veu obligada. Es veu obligada perquè les revistes els demanen de dir, escolti, per quina sessió del comitè jo vull publicar, que això ens ha portat problemes perquè es fa al revés. No? Vull publicar això i no he passat pel comitè d'ètica. Tenim un problema, Houston. Però a nivell legal, tu pots fer aquí el que vulguis mentre només et fixis en un aspecte, que és l'aspecte de la protecció de dades. Però, bueno, ja ho sabeu, els comitès d'ètica miren bàsicament dues coses. La protecció de dades, molt bé, evidentment, la confidencialitat, però l'altra és l'autonomia, no? I aleshores que la participació sigui genuïnament autònoma, etc. Tota aquesta part, diguem-ho així, queda amb uns llims que no queda coberta legalment per aquesta altra banda. S'ha demanat moltes vegades des dels comitès d'ètica que es faci aquesta llei que contempli les humanitats. Però, bueno, el govern té altres problemes que ja Déu-n'hi-do els que té, doncs estem en altra cosa. Ok. Tu, ho sento, és el tema del comitè ètic, ho sento. El tema del comitè ètic, recordeu que l'autònoma té un comitè ètic, no de recerca, sinó un comitè, un codi ètic per tot el personal de l'autònoma, siguin qualsevol. I amb aquest codi ètic que afecta a tothom, inclosos els estudiants, hi ha tota una gradació de responsabilitat, etc. O sigui que és aquest codi ètic que està publicat fa pocs mesos, és el que s'ha de fer servir com a referència per totes aquestes... Sí, però l'has de fer molt gorda, eh? Atenció.
Àgueda. Me'l vaig mirar, última, va. Àgueda. Se sent, sí, que heu parlat de la responsabilitat de guardar aquestes dades i tot això, però i de la fiabilitat de les dades, qui és el responsable? Perquè el feu servir tot això per fer publicacions i després l'autònoma puja en els rànquings, però si algú fes alguna auditoria, de vegades com les que es fan per aquí, veuria d'on venen les dades i li faria por, us ho dic de veritat. De fet, el Codi de Bones Pràctiques està tan ben fet... Lo sé. Que jo ja ho contemplo, diguem-ho així. Es diu la necessitat de passar periòdicament controls de qualitat dels... A mi ningú m'ho ha demanat. Bueno, això, aviam, el Codi de Bones Pràctiques és el mejor, el mundo de Yupi, evidentment. Lo sé. Després els investigadors fan el que fan. Però t'he de dir que jo quan explico el Codi de Bones Pràctiques als doctorants, als màsters, tota aquesta gent... Jo els hi dic, i és una d'aquestes obvietats, i et diuen, què us sembla? És important que calibrem les pipetes o no? Esclar, és que, i què passaria si no? Que els resultats no valen una merda. Però és evident, és una obvietat, i això que tu dius és treballar amb criteris de qualitat, segur. Això ho diu el Codi de Bones Pràctiques, el que no podem fer és posar un policia al costat de cadascú. Ja ho sé, però per això ho demano, que us heu replantejat de qui és responsabilitat, la fiabilitat. La responsabilitat també està... La saviesa del Codi de Bones Pràctiques és tan gran, com deia, que també està resolt. Si tu tens els instruments per fer les coses ben fetes i no ho fas, és responsabilitat teva, per no fer les coses ben fetes. Ara, qui és responsable de que els instruments els tinguis? L'investigador principal, evidentment. Molt bé. Vale? I, en última instància, si això posa en risc a les persones, qui és el responsable últim? El vicerrector d'investigació per delegació del rector, que és el que deia sempre l'Isabel Pont. És a dir, al final, el responsable últim és el rector, si no ha posat els instruments. Val? Per tant, la responsabilitat està clarament delimitada. El que és important és que cadascú sàpiga aquesta responsabilitat. I jo, en aquests casos que us deia que faig en el Codi de Bones Pràctiques, els hi poso exemples d'aquests. Resulta que no et donen les coses, però tu fas, tens un accident... Bueno, doncs està solucionat, diguem-ho així. Ara, clar, la gent fa el que pot i el que vol. La Inoa vol afegir algú. Jo sí, però potser canvi una mica de tema. Però, vale. No, perquè s'està parlant molt de ciències socials i... Una de les coses, que tampoc no diré res de nou, però que estigui en compte, un dels riscos que té és que com que ja hi havia una estructura quan arriben les ciències socials, doncs que s'aplica aquesta estructura que ve més de, i que això ho sabem tots, i que s'aplica a les ciències socials i una mica amb els seus criteris, no? Amb els criteris d'unes disciplines que al final són diferents, els riscos són diferents, perquè els nostres riscos... N'hi ha de diversos tipus, però fonamentalment tenen molt a veure amb les dades, no? Perquè nosaltres no acostumem a treballar amb anonimat, no? amb mostres anònimes, tots aquests temes que ja sabem. Llavors sí que això és un tema que en qualsevol desenvolupament que es faci, no? Més pensant en ciències socials i humanitats, sí que s'ha de tenir en compte aquestes particularitats, no? Si això, per aquí deien una llei, no sé si amb una llei o amb recomanacions, o amb, és igual, els òrgans que es creïn, els comitès, etc. Sí que tinguin en compte això, no? Que els riscos són diferents i els mecanismes també han de ser diferents, no? O jo què sé, a mi em va, jo quan abans parlava d'un projecte meu, però a mi un dels temes que em va passar és que jo sóc sociòloga, jo normalment la persona que està parlant les seves dades les recullo, però no les publico, les pseudonimitzo o no, garanteixo confidencialitat, no? Però és que jo què sé, hi ha recerca amb història, que era el meu projecte, aquest projecte, i jo de sobte em trobava que ens havien donat 3 milions d'euros per fer uns documentals sobre, no?, que recollien tota l'experiència de les persones refugiades, que a més és un grup vulnerable i encara se't complica més, no? Llavors, jo no havia treballat mai publicant cares o així de persones, però si tu vas a la GDPR i d'altres tenen articles específics, sobretot el que és recerca en història arxivística, perquè es considera que és d'utilitat social i que s'ha de poder fer
recollir les violacions de drets humans, no? Que s'ha de fer, no? per interès públic, no? Llavors, bueno, cadascuna té el seu, inclús dins de les humanitats i ciències socials, doncs per mi, de sobte, història era molt diferent del que jo sempre estava acostumada amb sociologia, que l'individu, el fet que es digui Pepe o Manuel, m'és igual, normalment, per publicar les dades, però de sobte història sí que importava el nom de l'individu, la cara de l'individu, les seves dades, no? I bueno, tot això, vull dir que cadascuna té les seves riscos, els seus beneficis, que crec que això és important i és una part que hem d'aprendre els humanitats i ciències socials. Ahir també es deia amb animal, ho deia, d'explicar els beneficis. No? És a dir, tenim aquests riscos perquè, però els hem de córrer o és necessari córrer-los perquè guanyem això. No? I crec que això n'hem d'aprendre més, perquè no ho expliquem. Moltes vegades és veritat que agafes els procediments i dius, però vale, entenc aquest risc, però si no em dius que guanyes amb això... És que llavors sí que vull risc zero, no? És a dir, assumeixo aquest risc, però perquè, digue'm què, digue'm per què és necessari, no? I moltes vegades és més aquesta explicació, el fer-ho explícit, el que ens falta. Lligat amb això, jo volia posar una mica per temps, suposo que ja queda poc temps, però volia posar una cosa sobre la taula, lligat amb explicar els beneficis. Un dels temes que jo tenia apuntats per parlar era de quin és el... Ja parlant de forma la comissió ètica com a transversal a la universitat és com pot influir amb un canvi cultural de la percepció pública tant interna com externa. I us poso un exemple. Nosaltres hem tingut de vegades una denúncia perquè un investigador o investigadora de la casa feia recerca en història militar. Vale? La UAB té un... Té un acord de claustre que no pot fer estatuts, que no pot fer... Vale. Llavors, no, història militar. Estàvem parlant d'història militar, eh? Llavors, a principi de setmana parlàvem amb un investigador dels Estats Units que fa recerca per la Navy. Als Estats Units es gasta molts diners en defensa i el que fa el DARPA, programes com DARPA i demés, és dir, vale, jo m'he gastat diners en defensa, com em podeu trobar aplicacions d'aquestes tecnologies que són de defensa, aplicacions civils, vale? I aquesta persona es dedica a fer això, com traslladar recerca de defensa a aplicacions civils. El truca a la Comissió Europea i Europa diu, nosaltres fem al revés. Nosaltres hem gastat molts diners en aplicacions civils i ara volem, i Comissió Europea posarà molts diners, en com pot trobar aplicacions de defensa a partir de aplicacions civils, i li diu, com tu fas al revés, diu, igual puedes hacer esto. Són dos paradigmes totalment diferents. Clar, així d'entrada dius, hòstia, què vol fer això a Europa, que estamos, nos hemos vuelto locos, però després ahir, jo em vaig fer una foto quan es parlava que una cosa era de repensar el dual use. En aquest sentit, que abans posar dual use en un projecte era te lo vas a cargar el projecte, o sea, ponías dual use, és bitxo, no lo pongas, i ara posar dual use ja no és tan negatiu. I el que deia, el que deia, la, no deia de que una nova actitud, no, de que la col·laboració entre la recerca civil i militar a lo mejor no és tan dolenta amb societats democràtiques. Llavors la qüestió és aquest. Aquest potser és un tema que surt a la universitat. Escolta, hem de repensar si allò de no fer recerca en defensa, recerca en militar, quin paper pot jugar la comissió d'ètica en explicar o no beneficis o no que pot tindre tot això a nivell com a percepció tant interna com externa, de dir, escolta, que la universitat es pot desenvolupar algú en defensa, que no vol dir necessàriament armament, però cosa en defensa de que després surti en un diari, que la UAB està participant, llavors, quin paper juga la comissió d'ètica en fer aquest canvi cultural o... Jo només vull dir una cosa així breu, perquè no sóc per a nada experta, però això posa de manifest això, no?, de que la societat, potser la comissió d'ètica va darrere la societat, que la societat ha canviat i és dinàmica, perquè el canvi de rol aquest, el model europeu que és diferent de l'americà, són societats diferents. La situació que probablement avui té a Europa amb la geopolítica doncs requereix d'aquestes necessitats. I jo diria
I quan això hi ha gent d'Europa que en comença a parlar o diu o cal, la gent del carrer ja potser ho ha fet. Vull dir que no és un visionari, sinó que tots són, en certa manera, vasos comunicants. Val? La Comissió d'Ètica, l'únic que vull dir és aquí, em sembla que té un fort paper, jo vaig aprendre molt en aquest sentit del Josep, d'aquest concepte de sempre de l'anàlisi riscos-beneficis, de detectar bé les variables, de detectar realment quins riscos i els beneficis, i potser a vegades no estem massa acostumats a tenir aquest paper actiu de fer aquest anàlisi nosaltres com a persones de riscos-beneficis. A mi em sembla que això és una cosa important, que la comissió ha de transmetre en les seves formacions, no? Perquè al final el que és aquest balanç, no?, que et farà dir, doncs, si és el que fèiem servir nosaltres a la comissió, si sí o si no, era aquest anàlisi, no? Què ens aporta? El que deia fa dos segons també l'Ainhoa, hem d'aprendre a explicar quins riscos assumeixo per què fer-ho. A mi em sembla que això la comissió d'ètica ho ha de fer perquè és com treballa de manera habitual. Bé, jo volia dir que, aviam, esclar, l'ètica teleològica utilitarista, no? És la que té un grandíssim pes perquè és la que fem servir tots cada vegada, com aquell que diu que prenem la decisió si anem al cine o no. És una cosa tan senzilla que estem tan i tan acostumats que difícilment en podem escapar, no? I aleshores, la deontologia està molt bé, o l'ètica de les virtuts està molt bé, però bueno, queda allà en un segon terme, no? Per tant, riscos i beneficis, òbviament. Però jo diria que aquí el que és important, i això ho lligaria amb el concepte aquest de responsible research, que em sembla que ahir també en parlàvem, no? O sigui, la comissió d'ètica no ha de fer altra cosa que fer el que vol la societat que faci. És que no podem nosaltres decidir. De vegades, pues jo què sé, per la meva formació se m'adrecen els periodistes, no sé què hauríem de fer, les vacunes, no sé què. Dic, escolti, què hauríem de fer? Els set savis de Grècia, deixi'ls estar, no tenim per què saber ni més ni menys, no? Per tant, què ha de fer el comitè? Pues el que li digui la societat. I aleshores, esclar, cal tenir mecanismes per escoltar què vol la societat, no? I per això jo sempre he cregut molt amb l'A-Person, la incorporació del A-Person, n'hem parlat milers de vegades, que és molt complicat i que ahir la CERAC ens ho deia, no? I sobretot el risc de té de que tu incorpores una persona comú, diguem-ho així, no sé la traducció de l'A-Person, no? Però de seguida esdevé que ja no ho és, perquè es torna experta la que ha analitzat quatre casos, ja és una experta en recerca i en comitès i tota la... Per tant, és complicat. Però la incorporació d'aquesta veu de què és el que vol realment la societat i aquí és cap on tu l'has de portar, és que em sembla que és innegable i és que no ens ho podem plantejar de cap altra manera. És que ha de ser així, però no només amb l'ús aquest, tu ara has posat aquest exemple que és molt punyent, no? Però amb altres coses, jo que sé, l'edició genòmica d'embrions, sí, no, coses que són d'un gran calat ètic, no? I per tant, què ha de decidir la comissió? Bueno, nosaltres podem tenir la nostra opinió, però el que hem de fer és fer el que la societat cregui. I la societat, i aquí vaig un pas més enllà, ha de prendre una decisió que estigui informada d'una forma veraç. I aquí és on potser sí que el comitè d'ètica hi té un paper, i és informar de forma adequada la societat. Jo crec que una de les grans amenaces de la nostra societat avui dia són les fake news. És a dir, aquestes fake news que cada vegada són més realistes, cada vegada més realistes, i aquí intervé, evidentment, la intel·ligència artificial, no? Tota aquesta desinformació, tots els beneficis que se'n treu d'aquesta desinformació, com la societat és fàcilment conduïble cap a una banda o cap a una altra, ahir parlàvem del Cambridge Analytica, per exemple, no? Vull dir, tot això em sembla que és una amenaça gravíssima per l'essència de la humanitat. I per tant, nosaltres, des de la universitat i, evidentment, des del comitè d'ètica, tenim l'obligació de comunicar a la societat la realitat, les true news, no? Deixant de banda les... O lo que creemos que son crític. True news. Bueno, claro, sí. Bueno, interiorment... Hola, vale. Bueno, amb això del que... Se sent? Sí. Vale. Si és realment utòpic pensar que un comitè d'ètica d'una universitat és realment independent d'aquesta universitat i fa un servei o intenta sempre fer un servei a la societat.
Home, sí, clar que és utòpic. No hem nascut avui. Però el que passa és que de vegades crec que aquesta posició, el teu comentari està en una posició com una mica maximalista. Que sigui utòpic no vol dir que nosaltres no lluitem. Ho farem millor o ho farem pitjor, però anem en aquesta direcció o intentem anar-hi honestament, perquè aquí hi ha també la honestedat de cadascú. Aleshores, jo crec que el que és intolerable és que nosaltres deliberadament conduïm, que són les fake news, conduïm l'opinió pública cap a determinades posicions perquè a nosaltres ens interessa, jo crec. I el fet de que sigui una comissió vacuna d'alguna manera la temptació de que això passi, perquè un opina una cosa i l'altre n'opina una altra. I del diàleg entre nosaltres, i aquí entraria un altre dels tipus d'ètica, que és l'ètica dialògica, no? Del diàleg entre nosaltres és d'on sorgeix evitar aquesta tentació, no? D'interessos personals, etc etc. Ara, què ha de reflectir l'opinió de la comissió d'ètica? Evidentment, l'opinió de la universitat. I l'opinió de la universitat, quina ha de ser? L'opinió de la societat. O sigui, que és que això jo crec que és faves comptades. Además, molt breument, perquè són gairebé la una, però reprenent una mica el que ha dit l'Àgueda d'abans i el que s'ha dit també en ciències socials i humanitats, fixeu-vos a Catalunya, està fent feina des de fa anys per acreditar amb el CIGIT i tal, els màsters, les titulacions, l'escola de doctorat, les facultats. No creieu que ACU tindria que començar a plantejar-se l'acreditació també pels grups de recerca i per la tipologia de la recerca que es fa en els grups i fins a quin punt? Perquè amb docència, si mireu la pàgina d'ACU i mireu tot el que s'està fent, tot està pensat exclusivament en garantir la qualitat de les titulacions i en garantir la docència que fem. No seria hora de que ACU Catalunya comencés a pensar en la recerca? Jo tinc parlo de la 9001 i aquestes coses que insinuava l'Àgueda sobre la fiabilitat de les dades. Jo tinc entès, em sembla que el següent objectiu és que també s'ataqui, entre cometes, els departaments. Val? O sigui que els departaments, val, tinguin, igual que les facultats, val, doncs també, o sigui que la implicació cada cop més vagi a... Valen? Jo em volta... Però no sóc ningú jo, ni sé res, no he dit res, etc. Yo no sé hasta qué punto eso es estrictamente competencia de ACU. De hecho, ya hay acciones que van en esa dirección. SGRs, la evaluación de los departamentos... Pero que no es sé... ACU, evaluación de departamentos a través de ACU y un sistema de garantía interno. Tengo entendido, Pero... ¿La hace ACU? Esto... No. Espera, tenía yo la palabra solicitada. Vamos a ser democráticos. Sí, me la ha dado antes. Habla la vicerrectora primero. A ver, el Iván es muy inteligente y ha hecho una pregunta muy tramposa. Ya habéis caído todos. La pregunta del Iván es, ¿puede la UAB hacer investigación en cuestiones utilitarias militares? ¿Y cuál es la postura del comité de ética? Eso es una pregunta, eso es una cuestión, no, eso es una cuestión de política universitaria. Y tenemos unos organismos de gobierno que deciden eso. Si esos organismos de gobierno deciden que la UAB o investigadores de la UAB pueden hacer investigación en temas militares, de defensa, de ataque, de destrucción, de cualquier cosa de esas, esos proyectos vendrán al comité tanto de humana como de animal, y haremos lo que ha dicho Sonia, una valoración ética de beneficios, riesgos, peligros y cosas que sería mejor no hacer. Pero la pregunta era muy tramposa. Cambiando aquí temes. No, respecte de lo de les avaluacions d'altres estructures, bueno, hi ha el projecte aquest, bueno, projecte és més que un projecte, està
en els objectius ja de la Generalitat, doncs de que s'avaluïn departaments, instituts, però també grups de recerca poden ser. Exacte. I llavors el que passa és que això va molt, molt lent. En principi s'havia de posar en marxa l'any passat. Aquest any van decidir que això ho portaria ACU i que ACU havia de posar els criteris. Això va ser començament d'any, però els criteris de moment encara no hi són d'ACU. I aquesta, abans de final d'any s'ha de determinar quina estructura cada universitat voldrà avaluar. Quan dic cada universitat vol dir doncs, totes les universitats, tant les públiques com privades, en podran avaluar una. I no tenim encara ni quins criteris faran servir. Però, a veure, crec que això no lliga amb el que ens demanava l'Àgueda, perquè aquí demanaran, jo que m'imagino, doncs, indicadors, però no pas anirem a les dades. Vaja, és el que jo m'imagino, eh? Que les dades no hi anirem, sinó doncs que direm, i aquests quants papers han fet que estiguin en cu? I aquests quants ICREAs tenen? I aquests, m'imagino, eh? La seva qualitat és d'excel·lència, que és el que diu la llei de la ciència. Uh-huh. Jo estava parlant d'ISO 9001, estava parlant... Sí, per això que dic que el que avaluaran no serà això. No serà això. Bueno, yo només per ir finalizando, no, a ver, esto de... Però és evident, igual que es va fer molta formació amb temes d'experimentació animal, abans la gent no ho sabia, és veritat que tu quan entres, ara no ho sé, però abans quan entraves a fer el doctorat, nadie te decía cómo se llevaba una libreta, cómo se calibraba una pipeta, hay una parte de cultura. Otra cosa es la fiscalización, que ya sabemos que es lo que te gusta, Águeda, es... No, pero que es la... Pero es verdad... Es verdad que la tendría que haber una formación, obviamente, de cómo trabajar en un laboratorio, cómo tomar unas muestras cuando estás haciendo unas encuestas, tal y cual. Y es verdad que a veces te encuentras cuando empiezas, ahora se hace el máster, no sé cómo va, pero antes te encontrabas un poco, aprendías sobre la marcha. Entonces, es verdad que se necesita mucha formación y formación en cómo trabajar bien en un laboratorio, en un seminario, en un tal. Y lo que decía el Pedro es que iba ligado en... Josep ha dit, lo que quiera la sociedad, sí, pero a la sociedad se la ha de instruir, se la ha de explicar. Y mi idea era cómo se ponen estos temas encima de la mesa. Porque, por ejemplo, con el tema de desarrollo de defensa, no es un tema político, es un tema de qué quiere la sociedad y cómo se pone el tema encima de la mesa para discutirlo. ¿No? Y es un tema era esa de, al final, el comité ética de ayudar en este diálogo de cómo van cambiando los tiempos y que igual hay cosas que siempre han estado sumidas. Entonces, ¿cuál es el papel que puede hacer la comisión? Es decir, si puede poner temas sobre la mesa para generar debate, para... ¿No? Y era un poco... Bueno, esa era la pregunta. Vale, era... yo no estoy... mi pregunta era esa, era si... Por ejemplo, la decisión sobre investigación relacionada con armamento en la Universidad Autónoma de Barcelona ya está tomada. Está tomada sí, hace en su día, pero puede cambiar. Pero puede cambiar, evidentemente. Bueno, es igual, pero es igual en un momento. Pero bueno. No. Pero puede cambiar, cambiará. ¿Va a cambiar? Pues cambiará si la sociedad lo demanda. Era sobre mente es cómo se genera debate. Así. Sí. No. Es cosa de otras condiciones.
No, pero como estamos hablando de la Comisión de Ética, pues estamos hablando de eso. Pero bueno, ha sido un placer estar aquí a vosaltres. Digamos, José Luis. Sí. Con Vicente en la mesa. Yo no. si em permeteu, jo faria un aplaudiment al moderador i a tots els testimonis, perquè això ha estat impressionant. Molt bé. Ha sigut un plaer. Pues em temo que heu de baixar, perquè ara és la vicerectora la que ha de pujar un momentet i la Núria també. Bueno, ara mentre es baixa el rector per cloure, i gràcies de nou per aquesta informació. Ho farem de la següent manera. La Núria, que té una llista de persones presents a la sala que han format part del comitè d'ètica, val? I persones relacionades, l'autònoma, en la seva infinita generositat, ens ha deixat comprar un petit obsequi que ara veureu. I res, llavors simplement anirà dient els noms. Nosaltres comencem a aplaudir i pues insisteixo, bueno, el rector, gràcies per venir, farà la cloenda, però mentrestant, si sembla bé, anirem anomenant una sèrie de persones i la vicerectora donarà un petit obsequi, d'acord? I bueno, i després el rector farà la cloenda dels actes. Comencem. Bueno, primer de tot, també per la meva part, donar les gràcies a tots els que esteu aquí, perquè per nosaltres, els que hem estat a la comissió i hem estat treballant aquestes jornades, portem ja un any treballant i ha sigut bastant costós i no és la nostra feina. O sigui, si l'estar en el comitè d'ètica no és la nostra feina, doncs estar organitzant un evento, doncs molt menys. I gràcies a l'ajuda de protocol que bueno, ens ha ajudat a actes institucionals, que ens ha ajudat moltíssim, i a tots els investigadors i personal de la UAB que ha volgut venir i saber què és, quins problemes i com són la comissió d'ètica. I l'últim agraïment el volíem fer a tothom que ha participat d'una manera o una altra al comitè, sent membre del comitè o col·laborant en tasques d'administració o el que sigui. I teníem una llista molt llarga i vam comprar molts regals, però per desgràcia no tothom ha pogut venir i bueno, doncs almenys els que estem aquí m'agradaria que, com vaig nomenant, passéssiu que l'Assumpció us donarà el regal. Doncs la primera seria la Àgueda Flores, que va partir... Sí, sí. El José Luis Molina González, sí, el José Luis Ruiz de la Torre, el Pedro José Otaegui, el Josep Santaló, vinga, de pressa, la Núria Pérez, que després aniré jo a recollir-ho, l'Ignacio Segovia, la Sònia d'Arbre, el Vicente Martínez, la Sandra Barbosa, l'Agustí Verde, molt bé, és que hi ha hagut un moment que no t'he controlat i no sabia, la Marta Martín, després la Ainhoa Fletxa, la Marta Arumí i ara la Emma Roig, la Marina Hernández i la Sílvia Villargrassa. Vinga, Sílvia. I bueno, i a tothom, El pantano ja el tenim acabat. Bueno, jo he fet lo del pantano per la broma que he d'inaugurar i fer coses que quan apareixes un joc i diu aquest què fa aquí, no? Però bàsicament és, crec que vas dir quasi tot el que volia dir. Avui sí que volia felicitar per el vídeo i el llibre dels 30 anys. 30 anys sembla que no són res, però quan mires cap endavant són molts. Quan mires cap enrere, si era abans d'ahir quan estàvem començant a treballar, i bueno, això, jo insisteixo una mica en el que vas dir ahir,
crec que l'important és la col·laboració de tots. Avui deien la llista, no sé si estava tothom, si no estava tothom, perquè això sempre passa, perquè hi ha molta gent que al final apareix en la llista, però hi ha molta gent que està darrere. El creure't, el treballar per la institució i no tant per uns punts de no sé què, perquè ara hi ha algun moment que veus la gent que diu, no, a veure, això em dona punts per això o no? No, al final és treballar per la institució, perquè és casa nostra i és el que hem fet entre tots, i voldria pues, això, agrair-vos a tots, perquè crec que avui tots els que esteu són els que heu treballat per el que he vist i comprou, i agrair-vos la feina ingent, la feina que alguns de vosaltres, encara que us aparteu, seguireu fent per ajudar a que tot continuï, perquè us ho creieu i és bàsic. I llavors, a més, la part de formació a tot el personal que se'n va a casa i com havia feina que fer, ho continua fent, o ve un dia per poder-lo acabar i col·locar-lo. I, bueno, res, és agrair-vos. Crec que també lo del vídeo i el llibre sobretot, perquè els que som antics ens agrada que les coses quedin, i la manera que quedin per nosaltres és el paper. Per a la gent moderna l'important és un hashtag o no sé què. I bueno, pues ja tenim el vídeo, el penjarem a tot arreu que faci falta, però l'important és que quedi un document o que quedi algo que plasmi. Encara no ho he vist, o sigui, que espero que m'ho deixin veure. Perquè espero que, jo el que esperaria que veguessin allà és totes les persones que heu treballat per mantenir el comitè funcionant, per anar-lo fent progressant i per tenir aquests documents que ens han fet falta. I llavors, res, acabem, tanquem això, tanquem l'acte de celebració del 30è aniversari. Per mi, l'important, insisteixo, és la institució, i crec que ho heu fet tan bé que no puc fer una altra cosa que aplaudir-vos jo a vosaltres, a tots vosaltres.